Bon dia a tots i a totes. Avui presentem el sisè cicle de conferències Catalunya present i futur 2020. Aquest cicle té com a objectiu informar el món empresarial de la mà dels millors experts en economia de Catalunya, la situació actual i les perspectives de futur del nostre país en els propers mesos i en aquest proper exercici. Enguany aquest cicle estava previst realitzar-lo durant el mes de març, però la Covid ens ha fet canviar la programació prevista. Des de la Cambra hem dissenyat un programa de conferències amb els millors experts que durant el mes de novembre i desembre ens aniran analitzant els diferents escenaris econòmics que probablement ens trobarem enguany i segurament el proper any. Aquest cicle de conferències no hagués estat una realitat si no haguéssim comptat amb un patrocinador com és la Diputació de Lleida. Sense el seu suport i col·laboració al llarg d'aquests anys, no hagués estat possible la seva execució. Doncs comencem aquest cicle amb el catedràtic d'Economia Financera de la Pompeu Fabra i degà de la UPF, Barcelona School of Management, el doctor Oriol Amat, que ens farà una reflexió sobre el que hem après en economia i empresa en aquest difícil període del Covid. Al finalitzar la seva conferència, obrirem un torn obert de preguntes perquè pugueu preguntar-li el que creieu oportú. També us vull informar que el proper 12 de novembre tindrem una nova sessió amb el professor Guillem López Casasnovas. Res més. Oriol, quan vulguis, endavant. Molt bé, doncs, bon dia. Acabo de projectar la presentació que utilitzaré. No sé si es pot veure. Sí que es pot veure, perfecte. Doncs volia començar, en primer lloc, agraint a la Cambra de Lleida un cop més la invitació per poder estar aquest matí una estona amb tots vosaltres, tots vostès, i per tant volia agrair al president de la Cambra, en Jaume Saltó, i també al gerent, en Josep Ramon Paris, la invitació. Per mi és un plaer. I la veritat és que estem en moments de molta incertesa, però tot i així hi ha algunes lliçons que anem aprenent d'una situació com l'actual. Utilitzaré una presentació que a la Cambra la tenen, de manera que si en algun cas algú la volgués, està a la seva disposició. Comentaré una... Quan passo... Perdoneu que miraré aviam si... Aquí, aquesta... Ara ja es passa bé. Molt bé. Doncs parlaré de 4 punts. El primer punt és simplement un recordatori amb dades de fa molt pocs dies de les cambres de comerç sobre com està l'economia. Un segon punt molt breu, que és el paper dels governs, les empreses, les persones. Això en parlàvem també a Cambra Lleida fa uns mesos, d'aquest segon punt. I també un tercer punt molt breu, la quarta revolució industrial, més que res perquè en aquests moments s'estan barrejant dos fenòmens, el del sanitari i del Covid, amb una quarta revolució industrial que ja venia d'uns anys enrere, que el que està passant és que s'està accelerant tot com a conseqüència del Covid i de la crisi sanitària en la que estem. I aleshores, al punt 4, comentaré 9 lliçons que de moment volia compartir amb tots vostès. 9 lliçons, totes ja veureu que són molt òbvies, de la situació en la que estem. Bé, aleshores, sobre el tema d'economia i salut, volia utilitzar un informe que van fer públic la setmana passada a les cambres de Catalunya sobre la situació econòmica, les previsions que hi ha. Aleshores, a dalt de tot d'aquesta gràfica que estic utilitzant, es pot veure l'evolució del producte interior brut. El producte interior brut no medeix totalment el que passa a l'economia, però és un dels indicadors que permet veure l'activitat econòmica, si l'activitat econòmica puja o baixa. El producte interior brut no ho medeix tot, però medeix una bona part del que passa a l'economia i podem veure que l'any 2019 el producte interior brut, el PIB, va créixer un 1,9% a Catalunya. És una bona dada. Quan el PIB creix al voltant de més d'un 1, 1,5%, normalment és un PIB que permet crear ocupació, que permet millorar salaris. A Catalunya els salaris des de 2018-2019 havien començat a recuperar poder adquisitiu en relació a la situació de 2008, de 10 anys abans, diguem-ne.
Aleshores, clar, el 2020, les previsions que fan ara les cambres és que el 2020 hi haurà una caiguda del 12% del PIB i que el 2021 hi haurà una recuperació. Lògicament, tot això depèn de les previsions del tema Covid. Aquesta previsió de que el PIB pujarà 2021 es basa en que les vacunes arribin d'aquí no gaire. Els més optimistes diuen que poden arribar les vacunes al desembre i que aquestes vacunes seran efectives, i hi ha qui diu que aquestes vacunes arribaran més tard, que potser no seran efectives del tot. Bé, les previsions que fan les cambres és suposant que d'aquí uns mesos comencen a haver-hi tractaments i vacunes efectius amb el Covid. Si aquesta previsió sanitària no es complís, doncs lògicament tot es complica molt més. Val la pena veure que en aquests moments el que està passant també és que qui està tirant més de l'economia, sobretot, és el consum públic, que és el que passa quan hi ha crisis. De fet, aquesta és una lliçó que es va prendre en la crisi del 29. Fins a la crisi del 1929, els economistes, diguem-ne, més influents pensaven que quan hi havia una crisi, doncs que el mercat ho arreglaria tot, que no feia falta fer res, que el mercat ho arreglaria tot perfectament, que el mercat és molt intel·ligent. La crisi del 1929, que va provocar una caiguda del PIB de quasi un 40% durant 3 anys, amb uns índexs de pobresa realment impressionants. En aquells moments no hi havia ni subsidi d'atur, no hi havia pensions, no hi havia seguretat social, no hi havia salari mínim, és a dir, no hi havia cobertures d'estat de benestar, i realment el que va passar el 1929 va ser un desastre realment molt important. Allò va ser una lliçó que ja es va prendre el 1929 i des d'aleshores, en les crisis, els estats, els governs intervenen. I això és el que està passant ara el 2020, ho veiem amb els ERTOs, ho veiem amb els ICOs, amb els ICFs, de l'Institut Català de Finances, on hi ha ajudes de liquiditat en alguns casos, subvencions en uns altres. Evidentment, hauria d'haver-hi més ajudes i menys paperassa, però comparat amb el 1929, que no hi havia res, doncs aquella lliçó ja es va prendre en aquell moment. Bé, una altra dada que volia destacar és la que està sota de tot d'aquesta gràfica, que és la taxa d'atur. Era d'un 11% a finals de 2019, un 11% no és per tirar coets, no és el que teníem el 2008. El 2008 la taxa d'atur a Catalunya estava al voltant d'un 7%. Per tant, un 11% no és per tirar coets, un 7% tampoc ho és. Però, evidentment, un 11% és molt millor que la situació que es preveu per finals d'aquest any, que pot ser del voltant d'un 17-18% d'atur. I pel 2021 s'espera que això es recuperi, però no del tot. La previsió és al voltant d'un 13-14%. Bé, això és el que està passant a nivell econòmic i si ho analitzem una mica més amb unes dades que es van publicar la setmana passada, si mirem el PIB de Catalunya podem veure que les previsions que es feien al juliol per part de les cambres era una caiguda del PIB en el 2020 del 10%, ara la previsió és d'un 12%. Recordareu que pel juliol els experts en salut deien que el juliol, amb la calor, el virus se n'aniria, però recordareu que, en canvi, al juliol va haver-hi una inesperada rebrot, petit, però un inesperat rebrot del Covid que va torçar molt, sobretot sectors tan importants pel nostre país com el turisme, per exemple, i molts d'altres. Bé, fixeu-vos en aquest gràfic que estic projectant ara, que es veu que la caiguda del 2020, que és d'un 12%, la previsió actual, doncs es recuperarà. La previsió és que es recuperi el 2021, però amb un percentatge d'increment menor. És un 6% d'increment del PIB, per tant vol dir que tota la caiguda no es recupera en el 2021. Com veieu a la gràfica de la dreta, aquí es pot veure el PIB, diguem-ne, en valors absoluts, diguem-ne, si el 2019 el PIB era de 100, el PIB recordeu que és la suma del que fem entre tots, de tot allò que es calcula en el PIB. Sabeu que al PIB hi ha parts molt importants de l'economia que no les té en compte. Per exemple, el treball que es fa a casa, certes ajudes que es fan a la dependència, és a dir, hi ha parts molt importants de l'economia que no ho té en compte el PIB, però si mirem el PIB amb la dada oficial, doncs veureu que el 2019, si la posem a base 100, doncs a 2020 la previsió és que acabi amb 87 i que el 2021 es recuperarà en part, però no del tot. Aquí convé tindre en compte que això no és el que es preveu a la majoria de països del món. Aquí sembla ser que es pot tornar a repetir el que va passar en la crisi del 2008, que en el 2013-2014 la major part d'economies del món s'havien recuperat el PIB. En el cas dels Estats Units, el 2010 ja havien recuperat el nivell de PIB.
La caiguda de 2008 als Estats Units a 2010 ja l'havien recuperada. A Catalunya i a Espanya no la vam recuperar fins a 2016 perquè les intervencions governamentals van trigar molt. Aquesta és una altra lliçó que vam aprendre en l'any 2008. A la crisi del 2008 ja se sabia que els governs havien d'intervenir, de rescatar l'economia, i la lliçó que vam aprendre és que aquells països que van fer rescats molt contundents i molt ràpids van sortir molt abans de la crisi. És el cas que us deia dels Estats Units. En canvi, al sud d'Europa, recordareu els 4 països PIC, Portugal, Itàlia, Grècia i Espanya, doncs els governs i també la Unió Europea, que va acabar intervenint el 2013, però diguem-ne que van intervindre tard, les primeres intervencions van ser poc contundents, doncs això va influir en que es tardessin molt més en recuperar el PIB. Per tant, aquesta és la lliçó de la crisi del 2008. El 1929 la lliçó era que els governs havien d'intervindre. La lliçó del 2008 és que els governs han d'intervindre ràpidament i de manera contundent. Bé, aquí volia compartir unes dades que està fet amb dades de 210.000 empreses catalanes, que és per veure, per entendre una mica el que està passant ara amb el teixit empresarial. Fixeu-vos, això són dades de 2017, que diríem que és un any bo de l'economia. Entenc per un any bo aquell any en el que es redueix atur, augmenta el PIB, i per tant 2017 va ser un any bo. Evidentment podia haver sigut molt millor, però va ser un any bo. Fixeu-vos què va passar en el 2017 per cada 100 empreses catalanes que formen part d'aquesta mostra de 210.000. Per tant, una mostra bastant representativa. Fixeu-vos, de cada 100 empreses catalanes, en un any bo van haver-n'hi 43 que van augmentar vendes i beneficis. Però van haver-n'hi 21 que van reduir vendes i beneficis. Després tenim les posicions intermitges dels que augmenten beneficis però redueixen vendes o augmenten vendes però redueixen beneficis. Però volia posar-vos aquesta dada que en anys bons també hi ha empreses que perden diners, també hi ha empreses que cauen en vendes. Per tant, en un any bo, fixeu-vos, només un 43% de les empreses aconsegueixen augmentar vendes i beneficis. Clar, si això és el que passa en un any bo, què passa en un any dolent? Doncs com podem veure en aquest gràfic, en un any dolent, fixeu-vos, estic posant com a any dolent a l'any 2009, fixeu-vos, en l'any 2009 van augmentar vendes de cada 100 empreses catalanes, van augmentar vendes un 20%. Hi ha vendes i beneficis, però van reduir vendes i beneficis un 46%. I després tenim els altres, la resta, el 18% que redueixen vendes però augmenten beneficis. Algú dirà, però com es pot augmentar beneficis si es redueixen vendes? Potser són empreses que redueixen els costos més, que guanyen eficiència, per temes com aquests. I després tenim empreses que augmenten vendes un 14% però redueixen beneficis. Per tant, en un any dolent, realment són molt poques les empreses que avancen, que augmenten vendes i beneficis. Estem acabant ara a la universitat un estudi amb dades, amb enquestes que hem fet ara amb empreses per veure què està passant ara en el 2020 i us diria que les dades que estem recollint són molt semblants a aquestes de 2009. És a dir, hi ha al voltant d'un 20% d'empreses que augmenten vendes i beneficis, però la resta, les coses no van tan bé. I algú dirà, escolta, però com es pot augmentar vendes i beneficis amb la que està caient? Bé, penseu que hi ha empreses que estan en temes de comerç electrònic, empreses que estan en el sector farmacèutic, empreses que fan mascaretes, empreses que fan respiradors, empreses que fan temes relacionats amb la prevenció de tot el Covid. Per tant, després tenim els supermercats, que una bona part d'ells estan augmentant vendes i una part d'ells també estan mantenint beneficis. Bé, per tant, aquesta és la situació en la que estem ara i amb això passo al segon punt. Si el primer punt, el missatge és l'economia està patint molt i, clar, el segon punt és quin és el paper dels governs de les empreses i les persones. Bé, si en el primer punt us deia que està caient l'activitat econòmica, doncs sempre que cau l'activitat econòmica, immediatament augmenta la morositat i augmenten els tancaments d'empreses. L'última dada que vaig mirar de l'IDESCAT, amb el que portem de Covid, a Catalunya han tancat unes 25.000 empreses. 25.000 empreses és molt o és poc? Doncs són 25.000 sobre un total de 600.000 empreses. Déu-n'hi-do, 25.000 empreses, Déu-n'hi-do. Per tant, hi ha tancaments d'empreses i això està provocant atur i, lògicament, menys benestar.
la majoria de la població està perdent benestar, està perdent retribucions, estan perdent ingressos i, per tant, això és el peix que es mossega la cua. Davant d'això, convé recordar les lliçons del passat. La del 29, que els governs han d'intervindre, i la del 2008, que els governs han d'intervindre de manera contundent i ràpida. Per tant, en aquest segon lliçons que ja sabem de crisis anteriors. L'important que és l'actuació dels governs de manera que s'actuï de manera contundent, amb poca paperassa i molt ràpid. Països, i posaria, recordo quan en vam parlar aquí mateix, a Cambra Lleida, cap al mes de maig, doncs ja comentava que hi ha països com Dinamarca, com Alemanya, com Suïssa, Nova Zelanda, hi ha països que ho estan fent molt bé, que estan donant moltes ajudes i molt ràpides. Països com Dinamarca o Alemanya, les empreses, si mostren dades conforme a les ventes li han caigut un 40%, doncs immediatament els governs subvencionen a fons perdut per l'import d'aquesta caiguda de ventes. En el cas de Suïssa, les empreses poden demanar ajuts de liquiditat, que són préstecs sense interessos a 5 anys vista. Per tant, és molt important el paper dels governs i aquests països que actuïn de manera més contundent i més ràpida sortiran millor. Tot això que estic comentant, lògicament, depèn de la durada i la intensitat del Covid. Si el Covid ara sembla aquest rebrot es comença a complicar, doncs lògicament l'economia anirà malament. Aquí volia aprofitar per dir que una altra lliçó, que després l'esmentaré, una altra lliçó que estem aprenent és que no es pot prioritzar l'economia sobre la salut, perquè si no prioritzem la salut anirà pitjor l'economia. I ja tenim exemples de països com, per exemple, el Regne Unit, que van començar prioritzant l'economia i deixant en segon pla la salut, després resulta que l'economia ha anat pitjor. Per tant, el dilema d'economia o salut, soc dels que crec, potser estic equivocat, soc dels que crec que és un fals dilema. És a dir, si volem cuidar l'economia, hem de cuidar la salut, perquè si no l'economia anirà pitjor. Bé, i aleshores, aquí, sobre el paper dels governs, i això en parlàvem a la Cambra Lleida també fa uns mesos, clar, el paper dels governs vol dir que augmenta el deute. Les previsions del Banc d'Espanya, us les estic posant ara, fixeu-vos que el deute públic representava sobre el PIB en el 2007, no arribava al 40%. Quan va vindre la crisi del 2008, clar, baixa la recaptació d'impostos, pugen tots els subsidis, l'atur, les ajudes a empreses, etc., doncs immediatament el deute es va situar, es va enfilar cap al 100%, i ara des del 2014 tenim el deute que representava un 100%, i ara la previsió és que fem un salt. Aleshores, de nou, una altra opinió. Aquí us diria que el problema en aquests moments no és el deute. El problema en aquests moments és salvar totes les empreses que puguem. I, evidentment, això voldrà dir deute, i aquest deute en el futur s'haurà de pagar, que voldrà dir més impostos, i no hi ha opció. Aleshores, crec que si no pugem molt el deute ara, i, per tant, l'objectiu de deute el passem a un segon pla i posem com a objectiu salvar tot el teixit empresarial que puguem. Si no fem això, ens anirà pitjor. No és que l'augment del deute no sigui un problema, clar que ho és, però em sembla que és un problema molt més urgent salvar totes les empreses que puguem. Aquestes empreses que es puguin salvar són empreses que mantindran ocupació, que pagaran impostos, que pagaran seguretat social i que, per tant, contribuiran a l'estat del benestar. Totes les empreses que tanquin vol dir molts més pagaments per part de l'Estat, diguem-ne, al llarg dels propers anys, perquè costarà molt després tornar a obrir aquestes empreses que han tancat. Bé, i amb això passo al tercer punt i simplement una referència molt intuïtiva. Tots som conscients que en moments com els actuals hi ha guanyadors i perdedors. Fa pocs dies sortia en els diaris el que està passant amb el sector TIC, el sector de tecnologies de la informació i la comunicació. Doncs són empreses que estan augmentant la facturació, que estan augmentant l'ocupació i, per tant, són les empreses que estan en aquest tipus de sectors, moltes d'elles en aquests moments estan guanyant. Però el sector TIC no és l'únic que està guanyant. Aquí us en poso uns quants més i això té molt a veure no solament amb el Covid, sinó amb el que deia de la revolució 4.0. I això vol dir tot el tema dels robots, els drons, el Big Data, les xarxes socials, tot això abans del Covid ja estava transformant l'economia. I aquí us poso una sèrie de sectors que en aquests moments tenen grans perspectives de creixement. No solament el comerç electrònic, al que després m'hi referiré de nou, els temes logístics, la producció quilòmetre zero. Quan Xina es va confinar, moltes fàbriques del nostre país van tindre que parar.
I això ha fet que moltes empreses es replantegin tornar a tindre subministradors, proveïdors més propers i no tan llunyans, almenys en una part del subministrament. Després tenim tot el tema de salut, la ciència, la protecció de les persones i després els temes de sostenibilitat. Segur que en el debat potser parlarem de del fons de rescat que està començant a implementar la Unió Europea. Doncs aquest fons de rescat en bona part va orientat cap a temes de sostenibilitat, cap a temes de RSC, cap a temes de TIC, però sobretot temes de sostenibilitat, economia circular, medi ambient, etc. Bé, com a exemple d'oportunitats, aquí us poso una dada de la que podeu veure de Zoom, on surt la cotització que tenia Zoom el 18 d'abril de 2019, és a dir, fa una mica més d'un any, que cotitzava $62, i ho he mirat avui abans de començar la sessió, doncs avui cotitzava a $538. Imagineu-vos l'increment que ha tingut el valor d'aquestes accions. Us poso la dada de Zoom, perquè l'estem utilitzant en aquests moments, i com a exemple, com a paradigma d'empreses i de sectors que entre el Covid i la revolució 4.0 tenen grans oportunitats de creixement. Bé, i amb això volia passar a comentar-vos 9 lliçons més. N'he comentat algunes. He fet referència, per exemple, al que vam aprendre el 1929, al que vam aprendre el 2008. Volia comentar-vos 9 lliçons. Dius que aquestes lliçons són fruit d'una reflexió que hem fet a la universitat conjuntament amb 2 organitzacions més. Ja veureu que ara poso les lliçons, a la dreta posa l'Institute of Next i també el Universe People Hub. Bé, 9 lliçons, fem unes reunions periòdiques, les vam començar fa unes setmanes pensant en quines lliçons estem aprenent. Aleshores us en proposaré 9 lliçons, comentaré aquestes 9 lliçons i amb això ja finalitzaré l'exposició. La primera lliçó, que la ciència és el millor pla de contingència. Una de les lliçons d'aquesta crisi en la que estem ara és que en els darrers anys potser s'havia abandonat o no havia merescut tota l'atenció que mereixia la salut, la ciència, la recerca, i ara estem veient que si sortim quan abans millor de la situació sanitària en la que estem serà gràcies a la ciència. Recordeu, en l'any 1917, que va haver-hi un virus semblant, allò que se'n va dir la grip espanyola, en aquell cas van morir 50 milions de persones. Déu-n'hi-do els que s'estan morint ara, però sembla ser que la ciència, la recerca en medicina, la millora en els tractaments, segurament ens permetrà sortir molt millor parats d'aquesta crisi sanitària que comento del 1917. Per tant, la ciència és el millor pla de contingència. Ojalà aquesta lliçó també la implementem a partir d'ara, que això vol dir més recursos per a la salut i més recursos per a la recerca. Segona lliçó, les persones. Apostar per les persones. Ara és el moment dels bons lideratges que sobretot aposten per les persones, perquè són les persones les que permeten donar les respostes. Les empreses, ho comentaré en seguida d'una altra lliçó, les empreses ara necessiten molta flexibilitat, necessiten molta creativitat, molta innovació, i això, la clau són les persones. Com cuidem les persones? Jo els diria que a les organitzacions que conec, doncs, si poden, jo quan parlo amb algunes organitzacions, jo els dic, escolteu, ara potser no és el moment de retallar. És veritat que hi ha organitzacions que han de retallar, perquè si no desapareixeran. Per descomptat que n'hi ha organitzacions que estan d'aquesta manera, però totes aquelles organitzacions que puguin posar de manifest que aposten per les persones, segurament ho tindran millor. Per tant, la segona lliçó és que les persones són les que ens donaran les respostes. Tercera lliçó. Aquesta lliçó també ve de crisis anteriors, l'actitud personal. Podem optar pel catastrofisme, pel pessimisme, però això no ens aportarà res. I aquest és un tema que altres vegades n'hem parlat a Cambra Lleida. I aleshores la tercera lliçó és que amb optimisme, però fixeu-vos que la lliçó diu optimisme conscient. O sigui, un optimisme que té en compte que hi ha moltes coses que no estan bé. Les dades que he donat al començament de l'atur, la caiguda de l'activitat, he parlat de tancaments d'empreses, etc., doncs són dades que no són per tirar coets, ni molt menys. Per tant, l'optimisme, fixeu-vos que diu aquesta tercera lliçó, optimisme conscient, reconeixent que hi ha moltes coses que s'han d'arreglar i moltes coses que no estan bé, però tot i així una actitud positiva de cara al futur. Aquesta és la tercera lliçó
que si la tenim en compte segurament ens anirà millor. Quarta lliçó, la flexibilitat industrial. Hi ha empreses que de cop i volta, en qüestió de setmanes, es van posar a fabricar respiradors. Estic pensant en la SEAT, per exemple, de cop i volta es van posar a fabricar respiradors. L'empresa, per posar un altre exemple, la Casa Terradellas de les pizzas i l'embotit, es va posar a fabricar mascaretes amb els envoltoris de les pizzas. Bé, la quarta lliçó és la flexibilitat. La flexibilitat enfront de les inèrcies. La flexibilitat que permet respostes ràpides a problemes urgents que no poden esperar anys per solucionar-se i que s'estan plantejant en aquests moments. Aquelles empreses que siguin més flexibles ho tenen més fàcil per aprofitar les oportunitats i evitar problemes que es puguin trobar. Cinquena lliçó, l'autoconeixement. L'autoconeixement de cadascú de nosaltres. Són moments molt complicats. Són moments en els que veiem dolor molt a prop, el dolor l'estem veient molt a prop i cada vegada més a prop, i aleshores el que és molt important és veure fins a quin punt podem controlar les emocions. Podem controlar les emocions recordant que les crisis comencen i s'acaben. Inclús la grip espanyola del 2017, aquella crisi va durar uns 2 anys. És veritat que van morir 50 milions de persones. Les crisis no són eternes. De crisis econòmiques recordem que n'hi ha de 2 tipus. Les crisis que es provoquen per bombolles i les crisis provocades per fets imprevistos, com aquest virus que tenim ara, podria ser un terratrèmol, una guerra. Aleshores, normalment, les crisis provocades per fenòmens puntuals normalment es recuperen abans. Perquè, clar, les crisis provocades per bombolles necessiten fer moltes correccions. Hi ha hagut excessos que s'han de corregir. Això és el que va passar en el 2008. Per tant, autoconeixement. Lliçó número 6. Col·laboració público-privada. Van millor aquells països i estan gestionant molt millor aquells països que tenen bona col·laboració público-privada. I aquí, al parlar de col·laboració público-privada, diria també aquells països en els que hi ha més entesa, més complicitat entre la població i els governants i autoritats, en definitiva, i els partits polítics, diguem-ne. Fa un parell de dies, sortia un estudi de l'OMS que deia que aquells països que tenen més, diguem-ne, més lluita, combat polític, aquests països tenen més infecció i més morts. I això ho deia l'OMS. Per tant, és molt important aquells països que aconsegueixen que hi hagi més col·laboració entre el sector públic i el sector privat, però més entesa, més complicitat entre les persones i els governants. I aquí, lògicament, qui té més a fer-hi, qui té més a dir-hi, són els governants. Aquí, en aquest tema, volia posar en valor, i algú dirà, això li dius a totes, però volia posar en valor, i ho comentàvem amb el president de cambra, amb en Jaume Saltó, ho comentàvem uns minuts abans de començar, el gran punt fort que teniu en aquests moments a Lleida, i ja des de fa un temps, de la col·laboració que hi ha entre cambra, diputació i tots els diferents agents, paeria, etc., és a dir, tots els agents econòmics principals, i diria patronals, etc., sindicats, la gran col·laboració que teniu comparat amb altres territoris. I jo li deia a en Jaume, escolta'm, ho esteu aprofitant, però sobretot aprofiteu aquesta possibilitat perquè potser no sempre hi és. Val la pena aprofitar-ho, que va amb la línia d'aquesta lliçó 6. Vaig a la lliçó 7. L'economia de l'aïllament estimula el comerç electrònic. Això té a veure amb la revolució 4.0, que és el que ja he comentat. El Covid el que està fent és accelerar totes les transformacions que estava provocant la revolució 4.0. Això simplement és un recordatori d'aquesta lliçó també. La lliçó número 8, cal una nova mirada. Cal una nova mirada a les nostres empreses perquè si no tindran problemes. Aquí en aquesta lliçó parlem del paper de les persones que lideren, de com les persones que lideren han de relacionar-se amb la resta de persones que hi ha a les organitzacions. I això vol dir molta empatia, molta assertivitat, és a dir, posar-se a la pell de les altres persones i intentar potenciar la interdependència que tenim entre tots. Tots tenim molta interdependència i aleshores això vol dir noves mirades a com organitzem les empreses, com els lideratges autoritaris de fa dècades, i que potser alguna empresa encara els té, aquests lideratges autoritaris, com els lideratges han de ser uns lideratges on la persona que lidera està al servei de l'organització, però també al servei de la gent. Aquesta seria la lliçó 8. I acabo amb la lliçó 9,
una lliçó també d'economia, que l'economia és cíclica. Simplement recordem que hi ha crisis, que les crisis van i venen, les crisis normalment es produeixen cada 5, 6, 8, 10 anys, normalment les crisis, ja sigui per bombolles o per fets puntuals, normalment passen cada 5, 10 anys i quan es produeix la crisi, la recuperació a vegades és molt ràpida, quan són fets puntuals, a vegades és molt ràpid, és qüestió de mesos, i a vegades triga anys, com ens va passar en la crisi del 2008, que de fet encara no ens havíem recuperat del tot. Bé, aleshores, el tema seria, com que l'economia és cíclica, per això és tan important aconseguir que els governs actuïn amb més contundència del que ho han fet fins ara, que, de tota manera, voldria posar en valor, Déu-n'hi-do, l'ajuda que hi ha hagut fins ara. Déu-n'hi-do, sobretot comparat amb l'any 2008. Si ara del teixit empresarial li traguéssim els ERTOs, li traguéssim subvencions que hi ha hagut a determinats sectors, si traguéssim els ICOs, els ICFs, doncs evidentment estaríem molt, molt pitjor. Ara, per descomptat, té que haver-hi molta més ajuda, ha de ser molt ràpid, no podem esperar uns mesos i sobretot ha de ser molt senzill des del punt de vista de la paperassa o de la tramitació d'aquests ajuts. Bé, acabo simplement dient que és un moment molt complicat, molt complicat. El mes de febrer, inclús a primers de març, no ens podíem imaginar que ara estaríem com estem. Hi ha també algunes notícies que, si es confirmen, poden ser positives. El primer ministre d'Itàlia fa pocs dies deia que ells, a Itàlia, al voltant del mes de desembre, abans d'acabar desembre, ja hauran administrat uns quants milions de vacunes. Bé, això és una bona notícia si realment aquestes vacunes funcionen i són efectives. Si això fos veritat, doncs sí que podíem esperar, com preveuen les cambres de comerç, que al llarg del 2021 l'economia comenci a anar cap amunt. Moltes gràcies. Moltes gràcies al doctor Iol. Ara passaríem a la ronda de preguntes. Si ho voleu apuntar al xat, sisplau. Veig una pregunta i la pregunta diu: per què ningú parla de reduir la despesa interna de l'administració i ho arreglem tot amb la pujada d'impostos? El tema de ser més eficients a nivell d'administració, no? Que és també un debat que tenim damunt de la taula. Doncs realment aquesta és una pregunta o una afirmació molt important. Al nostre país tenim una administració pública que és millor que d'altres països. Potser en altres països podríem veure que encara és pitjor, però quan ens comparem amb una bona part dels països europeus, sobretot països anglosaxons, països nòrdics, alguns països asiàtics, doncs realment tenim una administració pública on jo n'hi dic la taranyina. N'hi dic la taranyina perquè el problema comença ja amb la legislació, amb les lleis. Hi ha lleis que realment són molt complexes, aplicar-les, les lleis, tenen unes repercussions econòmiques brutals que no sempre es tenen en compte. Jo més d'una vegada he posat de manifest que molt sovint, tant en el Parlament com en les Corts Espanyoles, s'aproven lleis sense memòria econòmica. És a dir, que s'aprova una llei i no s'ha quantificat quin és l'impacte que té això. Per posar un cas molt conegut és la llei de dependència, que es va aprovar una llei i després resulta que no es pot aplicar o que es repercuteix a les comunitats autònomes que tampoc tenen recursos per fer-ho. Per tant, el tema que s'ha comentat és molt rellevant, comença amb la legislació. La legislació en molts casos és molt millorable. Aquí una causa que us diria, algunes lleis que he estudiat, vaig comprovar que quan es feien les lleis no es miraven quines eren les millors pràctiques internacionals de legislació sobre aquells temes. Això és una cosa que no es fa normalment al nostre país i diria en aquest cas que això ho he vist tant a Espanya com a Catalunya. Després ve un altre problema. Quan tens la llei feta l'has d'aplicar. Aleshores, hi ha països on ja apliquen aquella dita que diu poques lleis i ben aplicades. Nosaltres estem en un tipus de país, és comú en altres països del sud d'Europa, on de lleis n'hi ha moltes, molt complicades i farragoses, i que s'apliquen malament, i que després, quan no s'apliquen, no passa res. Per tant, i després ja ve l'administració pública que té que aplicar aquestes lleis. I aquí ve el tema de l'eficiència.
Altres vegades hem parlat dels informes del Banc Mundial, el Doing Business, que es diu, doncs el que posa de manifest que tenim un problema seriós amb tot el que té a veure amb el que seria la burocràcia, diguem-ne. I cada any es denuncia que estem molt malament amb número de tràmits per crear una empresa i temps que es necessita, número de tràmits per demanar una llicència i temps que es necessita. I, per tant, el que comenta aquesta intervenció que s'ha fet, doncs totalment d'acord. El tema està diagnosticat i el tema és veure com millorem aquesta teranyina, que realment tenim una teranyina impressionant. Jo, si em permeteu, una possible solució per això, ho dic perquè denunciar el tema i no dir res, doncs igual em quedo mig camí, no? Però possibles solucions, doncs molt senzilles. Primer, quan fem una llei, mirem les millors lleis que s'han fet al món d'aquell mateix tema i fem una llei millor que la dels altres països, agafant les millors pràctiques. He pogut veure amb lleis que he estudiat que realment no agafàvem les millors pràctiques i fèiem lleis pitjors. Segon, quan diem com funciona el sector públic, aquí diria que és molt important que en els consells de ministres, en els governs de les comunitats autònomes, que a tot arreu hi hagi, per descomptat que hi tenen que haver-hi polítics, que són les persones que tenen l'experiència política i el coneixement, però tenen que haver-hi també persones del món dels sindicats, persones del món de l'ensenyament, persones del món de la salut i també persones del món d'empresa. Hi ha països, sobretot en els països anglosaxons, és més normal quan veus la llista dels ministres. Doncs en veus una part important, no tothom per descomptat, perquè té que haver-hi, com us deia, també polítics, sindicalistes, etc. Però que hi ha una bona part dels ministres que són persones que han creat empreses o que han dirigit empreses, que saben el que és pagar una nòmina, que saben el que costa el tema dels tributs, etc. Aquests països van millor. Ho deia perquè possibles solucions potser podrien anar per aquí. Molt bé. Vull comentar a tota la gent del xat que si no volen escriure i volen fer la pregunta de viva veu, hi ha l'opció d'aixecar la mà i llavors us activaríem el micro perquè pugueu fer la pregunta de viva veu, si no voleu escriure. Ara la Diana Molina ha aixecat la mà i li hem activat el micro. No sé si vols fer la pregunta, Diana. Hola, ¿me sentió? Sí. No, sí, vale. Sí. Bueno, la pregunta és una mica també en relació al tema de la despesa pública, ¿no? Ahí se va a fer una proposta per part del govern central de gasto público i d'organització una mica dels diners que en teoria entrarien i tot això. Penseu que aquesta proposta és correcta, està en la línia de lo que s'hauria de fer o no ho sé. Aviam, els diners que vol mobilitzar la Unió Europea són uns diners importants que poden, jo diria, parar molt el cop i fer que moltes empreses es puguin sobreviure i refer-se. Aquí és molt important com es distribueixen aquests recursos. També el govern espanyol ha dit que més o menys el 50% dels recursos serien gestionats per les comunitats autònomes. Jo el que diria també que el que és molt important és que la distribució d'aquests recursos intervinguin també, diguem-ne, la comunitat empresarial. És a dir, les patronals, les cambres de comerç, és a dir, que hi pugui haver-hi i sobretot que es facin amb criteris de lògica. Ho parlàvem també amb el president de Cambra Lleida, dèiem que és molt important que aquests recursos s'utilitzin per millorar l'economia, perquè l'economia vagi en la direcció que volem. Si aquests recursos el que fan és apostar, per exemple, per temes de sostenibilitat, per exemple, quan parlem de turisme, per fer un turisme que sigui més sostenible, que permeti generar més ingressos i al mateix temps que sigui més sostenible. Doncs jo diria que si el que s'està fent, la distribució es fa d'una manera raonable, i aquí sí que és molt important que la comunitat empresarial hi pugui intervindre. Però qui diu la comunitat empresarial també les organitzacions de consumidors, és a dir, que estigui representada la societat, especialment la comunitat empresarial, perquè són les empreses les que s'han de salvar. Per tant, jo diria que el tema va per bon camí. Molt bé, gràcies, Diana. Passo a una altra pregunta, en Jordi Piqué.
el que es posa és, diu, últimament es parla en premsa internacional del concepte el Gran Reset. Quina opinió en té? Bé, el reset, això de l'ordinador, no? És tornar a posar en marxa. Bé, les crisis, havíem parlat d'oportunitats, amb tota la que està caient, doncs realment a vegades sona una mica malament, no? Però realment les crisis obliguen, això ja ho deia Einstein, les crisis t'obliguen a pensar. Aleshores, bé, és el que dèiem, si la Unió Europea mobilitza quasi més de 750.000 milions d'euros, doncs val la pena que això es faci bé. Aleshores, és una oportunitat per repensar moltes coses. Jo a la universitat recordo haver-ho comentat recentment, bé, el que està passant amb els confinaments, amb tots els nous hàbits, el teletreball, etc., és que ens estem adonant que hi ha moltes coses que fèiem que no val la pena fer-les. I que, per tant, quan tornem a la normalitat, val la pena que mirem bé aquelles coses que fèiem que ja no val la pena fer-les. Fèiem un determinat tipus de reunions molt llargues amb molta gent, doncs potser això s'ha de fer d'una altra manera. I al mateix temps la situació actual ens fa fer coses que fins ara no fèiem. Jo el Gran Reset l'entenc una mica així, és a dir, començar des de zero. He pogut veure una mica dels assistents i que hi ha bons amics i amigues, alguns esteu en el món de les finances, en el món de la direcció. En el món de les finances hi ha un concepte que se'n diu el pressupost base zero. El pressupost base zero és quan tu fas un pressupost per l'any que ve partint de zero, no donant per bo l'anterior. Doncs bé, la tècnica del pressupost base zero conec diverses organitzacions que en aquests moments ja l'estan implementant una altra vegada. És a dir, el reset jo crec que és oportú. Replantejant-nos-ho tot, segurament per seguir fent moltes coses, però unes altres ja no fer-les o fer-les d'una altra manera. Veig que hi ha una qüestió sobre la logística. No sé si... Sí, ja ha aixecat la mà Mari Carmen, a veure si pot... Què em sents? No ha activat el micro. Has d'activar el micro. Bueno, seguim amb les preguntes escrites. Sí, el Josep ha fet la pregunta aquesta de la logística, no? Diu, vostè ha dit que el sector de la logística podria sortir beneficiat. Em podria dir com es preveu en una disminució del consum? Bé, el consum s'està reduint, és obvi, i per això està pujant l'estalvi, està clar. Ara bé, per exemple, el tema és una mica ho he comentat abans, els confinaments, quan van començar els confinaments a Xina, doncs van fer que moltes empreses, jo en conec unes quantes, s'han replantejat els temes logístics i de producció i d'aprovisionaments. I són empreses conec empreses que han decidit augmentar o bé externalitzar, però augmentar els espais logístics. Aleshores, això per a empreses logístiques són oportunitats. Perquè, per exemple, durant molts anys, el criteri d'eficiència màxima per baixar costos ha fet que moltes empreses treballessin pràcticament amb estoc zero. Clar, l'estoc zero, o quasi zero, vol dir que quan para la fàbrica de Xina, al cap d'unes hores o d'uns dies, la teva fàbrica queda parada. Llavors, jo conec diverses empreses que el que han fet és ampliar una mica els seus magatzems o bé subcontractar amb empreses logístiques els magatzems de les empreses logístiques per pujar una mica els estocs de seguretat. I, per tant, quan deia la logística com a oportunitat, anava una mica per aquí, per una banda. Després tenim tota la logística que està relacionada amb fer arribar els productes a casa, el que en diuen l'últim quilòmetre. Doncs estem veient pels carrers motoristes, camionetes petites anant portant temes d'un lloc a l'altre, és a dir, jo em referia a aquest tipus de logística. I estava pensant també en una empresa que conec força que fa temes logístics i aleshores està oferint serveis addicionals als seus clients que fins ara no els potenciava tant, oferint espais logístics per dir-li a l'empresa, escolta, no cal que tu facis la inversió amb el magatzem, el fem nosaltres. I, per tant, ho deia en aquest sentit, les oportunitats pel sector logístic. Bé, no sé si la Mari Carme ara pot parlar. Ara no té el mute. Mari Carme, pots parlar? Bé,
Seguim amb els escrits, ho dic per els que aixequeu la mà, us donaré pas, però ara anem amb l'escrit. El Josep Ramon París el que pregunta és què es pot fer en un sector com la restauració que veu darrere cada cop aturant-se la seva activitat sense tenir en el major casos cap incidència en la proliferació del virus. Què poden fer? Un sector molt castigat. Doncs transformar-se. Transformar-se. Evidentment poden haver-hi ajudes, poden haver-hi ERTOs, però transformar-se. És a dir, una bona part del consum segueix fent-se, el que passa que està canviant. Aleshores, jo conec restaurants que estan prestant ara serveis que no els prestaven fa 6 o 7 mesos. El menjar per emportar, estan oferint determinats productes i serveis que fa 6 o 7 mesos no els oferien. Clar, això és més fàcil dir-ho que fer-ho. Jo amb això el que voldria dir, volia posar un exemple, que de fet el vaig comentar a la cambra, jo crec que fa 3 o 4 anys. Vaig comentar l'exemple d'una empresa xinesa que està al nostre país, que és un petit restaurant. Alguns recordareu aquest exemple perquè el vaig comentar fa 3 o 4 anys aquí a Cambra Lleida. Era un restaurant xinès que operava al nostre país, un petit restaurant, us estic parlant de fa uns 15 anys. Aquell restaurant anava molt bé. A un moment donat, els restaurants xinesos, per uns determinats fets, van perdre una mica d'interès. I aquesta família va acabar tancant aquest restaurant. Al cap d'un temps, i parlaria d'un any o 2, me'l vaig trobar a la mateixa ciutat que havien fet un restaurant japonès. Havien après a fer sushi i van fer un restaurant japonès. Es van vestir de japonesos, feien sushi i tal. S'havien adaptat. Jo me'l vaig trobar per casualitat i els vaig preguntar com els hi anava. Doncs mira, la cuina japonesa té molt interès, etc. Bé, un temps més tard, quan va començar la crisi el 2008, la cuina japonesa, com que a vegades és més cara, doncs ja no els hi anava tan bé. I aleshores van fer un wok. I aquest wok els hi va anar molt bé el 2009, 2010, 2011, 2012 i va arribar un moment que la gent ja es començava a cansar del wok. L'última vegada que vaig parlar amb ells estaven fent ja el que en diuen takeaway, és a dir, cuina asiàtica per portar a casa. Bé, què hi ha darrere d'aquest exemple? Doncs el que hi ha és una gran capacitat d'adaptació, de resiliència. Aleshores, evidentment, no és fàcil el que estic comentant, però és que no hi ha altra opció. I aquí m'agradaria comentar-vos casos que ja coneixeu. L'empresa IBM, com va començar? Fent màquina per tallar carn. I després es va convertir en una empresa de hardware i ara és més aviat una empresa de serveis. L'empresa Nokia va començar fent cables metàl·lics i es va convertir en una empresa de telecomunicacions. I podíem posar molts casos així. És a dir, una empresa sempre té futur. El que passa que a vegades haurà de canviar el tipus de productes o serveis que fa, algunes de les característiques dels productes que té, o a vegades inclusiu haurà de canviar de sector. L'empresa 3M, la de l'Scotch Brite, el Post-it, va començar, que era una 3M és Minnesota Mining Manufacturing, era una mina de carbó, i es va convertir al final en el que és ara, una empresa de gran consum que no té res a veure amb la mineria de Minnesota de fa molts anys. Bé, lògicament això és més fàcil dir-ho que fer-ho. Molt bé. La Mari Carmen Roca al final ho ha ficat al text, llegeixo el que diu. Què fa que el govern no copi les lleis que als altres països funcionen de fa anys i són clarament positives i què es tindria de fer perquè es poguessin activar? Sembla que això del copiar... Aquesta és una bona política pels legisladors i legisladores. Per què no ho fan? Jo recordo fa molts anys, estant a Madrid i en un moment que s'estava fent una determinada normativa i aleshores jo vaig veure que aquella normativa era molt complicada, era de temes de finances, era molt complicada la normativa i en realitat era una transposició d'una normativa europea, però s'estava fent d'una manera molt més complicada. I recordo que vaig comentar, escolta, per què no mirem com han fet la transposició a altres països, que ho han fet d'una manera molt simple, molt... I aleshores recordo que algú em va dir que no hi havia res a aprendre d'aquests altres països. Per tant, no ho sé, potser és un tema d'actitud. Possiblement l'actitud o hem de ser diferents aquí, no? Hem de ser diferents, no? Som com som. Aviam, val la pena dir que estem al millor país del món per viure. La gent ve a jubilar-se aquí.
nosaltres no anem a jubilar-nos en altres països. La gent ve a jubilar-se aquí perquè aquí es viu bé. La gent ve aquí per turisme. Moltes empreses inverteixen al nostre país perquè els directius volen estar aquí, perquè es viu bé, per la cultura, la gastronomia, la bellesa del paisatge, per com funciona tot. Els nivells de seguretat estan relativament bé. Per descomptar que tenim moltes coses a millorar, però en conjunt som un país que no està malament. Ara hi ha temes que els hem de millorar. La següent, el Marcel, diu, si parlem de la col·laboració pública-privada, per què sembla que molts cops l'administració va pel camí de les ocurrències sense documentar-se adequadament i demanar l'opinió de les empreses? Doncs aquesta intervenció també d'en Marcel és molt rellevant. Aquí la clau és, jo diria que és un tema, és com la relació banca-empresa, que hi ha països com el nostre que és una relació millorable. Aleshores, segurament les dues parts tenen el seu paper a fer per millorar-ho. Aleshores, sabeu que hi ha empreses i persones que potser tenen economia submergida, és a dir, que no actuen d'una manera totalment responsable i ètica en relació amb el conjunt de la població. I és veritat que també hi ha, diguem-ne, administradors públics, servidors públics o governants que potser no veuen a les empreses com algo que tots hem d'ajudar que funcionin. És veritat que hi ha una part, pot haver-hi una part de l'administració que veu les empreses amb desconfiança. Ara, clar, és que és veritat que a vegades hi ha empreses que actuen d'una manera que potser no és la manera més ètica possible. Ara, aquí, jo amb aquests temes el que recordaria és una frase que segur que la recordareu, que era de Gandhi, que deia que sigues tu el canvi que voldries al món. És a dir, si qualsevol de nosaltres és una persona que està a l'empresa o en el sector públic, jo el que diria, seguint aquesta frase de Gandhi, escolta, els altres ja faran el que hagin de fer, cadascú de nosaltres a la nostra parcel·la anem a fer el millor possible. Jo comentava abans l'exemple que teniu a Lleida de la bona entesa entre els principals agents econòmics. Doncs això és una bona pràctica, anem a l'aprofundir, ja s'està fent. Fa pocs dies a Lleida posàveu en marxa el tema del 5G. Això és una iniciativa que és boníssima. Doncs és qüestió d'anar pedalejant en aquesta direcció. I si vas pedalejant en aquesta direcció, cada vegada hi haurà més gent que estarà per aquesta comunió entre els agents polítics, els agents empresarials, etc. Molt bé, la següent, que serà de veu. JC Sánchez, si vols parlar. Hola, bon dia. Primer de tot, donar-vos les gràcies per aquesta conferència tan magnífica que esteu oferint des de la Càmera de Comerç, Jaume, i sobretot també al degà de l'OPF de Barcelona, que el meu fill també va ser alumne vostre i està supercontent. I era arrel del que has comentat dels països on hi ha bona sintonia entre els governants i la població, això és més fàcil. Oriol, vostè creu que amb l'atomització que tenim ara mateix a Catalunya, amb tot el tema aquest de la situació que es viu real aquí al país, de partits polítics, això és viable? Doncs aquest tema, abans que res, moltes gràcies i molts records al seu fill. Evidentment, amb aquest tema tenim una mala peça al taler. Aleshores, aniríem millor si els polítics, els governants, tinguessin capacitat de pacte. És lògic que els seres humans tinguem diferències, però de la mateixa manera que tenim diferències també tenim punts en comú. Aleshores, jo crec que estem en uns anys o tot o res. I aleshores, entre el tot o res, hi ha moltes possibilitats d'acord en moltes coses. Entre les forces de tot tipus, polítiques, sindicals, empresarials, etc., doncs hi ha moltes possibilitats d'acord i el que jo diria és que sempre que es pogués tindria que prevaldre el bé públic. És a dir, si tenim 100 diferències amb 100 temes o tenim 100 conflictes, diguem-ne, o 100 problemes, diguem-ne, però d'aquests 100 n'hi ha 90 que ens podem posar d'acord. Avui mateix sortia la notícia, que crec que és molt positiva, de que el govern aprova la connexió de la via ferroviària
de la via Barcelona-Tarragona, que això també beneficia Lleida, també, aquesta via ferroviària, amb l'aeroport del Prat. Bé, doncs això és una bona notícia. Jo crec que hi ha molts temes com aquests, que inclús les forces polítiques, empresarials, etc., les més dispars que hi hagi, hi ha molts punts com aquests que es poden posar d'acord. Aleshores, jo crec que hauríem d'anar cap aquí. Jo recordo fa molts anys a Irlanda, quan estaven en ple conflicte d'Irlanda, hi havia un concepte que en deien el no-inch. El no-inch era ni una polzada. El concepte de ni una polzada volia dir que hi havia els dos bandos i ningú dels dos es volia moure ni una polzada. Clar, doncs, si ningú es mou, doncs aleshores el problema tot es va eternitzant. Aleshores, aquest tema que s'ha plantejat, que jo crec que és molt rellevant, doncs el que vol dir que tots, amb la mesura que puguem, doncs val la pena veure si podem moure'ns pensant en el bé comú. I el bé comú hi ha moltes coses en què tots ens podem posar molt d'acord per millorar el bé comú. Molt bé, la següent pregunta és feta pel Xavier Ticó, que fa referència sobre els ajuts de la Unió Europea per la reconstrucció. Què penses? Millor 140 projectes de 1.000 milions o 140.000 projectes d'1 milió? Si aquest és el cas, com recomanaries articular a nivell local i administracions perquè pimes locals puguin participar en grans projectes? Doncs aquest és un tema molt rellevant que comenta en Xavier. Aleshores, aquí, jo el que diria, i aquest és un tema que a vegades n'hem parlat en el Col·legi d'Economistes, amb en Xavier també, que n'hem parlat, l'important és que aquests diners són llavors que plantarem. Que aquests diners siguin llavors que serveixin per fer les millors plantes possibles. A vegades, una bona llavor pot ser un gran projecte, però a vegades una gran llavor pot ser un petit projecte. Aleshores, jo potser no dividiria tant entre gran o petit, inclús no aniria tant a un sector sí, uns sectors no. Jo el que faria és mirar amb la intervenció, deia, de tots els agents econòmics, empresarials i de tota mena, jo diria una selecció d'aquells projectes que poden donar les millors llavors, que poden ser de qualsevol tipus de sector, de qualsevol tipus de tamany d'empresa, perquè a vegades hi ha, per exemple, quan es parla de les startups, les empreses petites startups, quan funcionen, són empreses que generen molta ocupació. Per tant, jo diria que la resposta s'hauria d'anar cas per cas, però si intervenen els agents econòmics i empresarials són els que poden tindre bones referències per poder aplicar bé aquests diners. La següent. Palau diu, des del món local, administració local, a l'hora de dinamitzar i actuar en el territori, com podem saltar el problema comentat de la teranyina en el moment d'implantar iniciatives? Bé, doncs aquí la frase de Gandhi, és a dir, cadascú de nosaltres, potser amb un petit ajuntament, podem fer alguna cosa perquè un tràmit d'una llicència d'obres vagi una mica més ràpid? Podem fer alguna cosa perquè un tràmit que li fem fer amb una empresa vagi una mica més ràpid? Permeteu-me que us posi el cas d'Estònia. Estònia han instaurat un sistema d'administració tot digital, que tot es fa per ordinador, només hi ha dues coses que s'han de fer presencialment, si no recordo malament, és casar-se i vendre un immoble. I tot el més es fa digitalment. Bé, doncs hi ha empreses que s'estan domiciliant digitalment a Estònia per tot lo fàcil que és fer tot en allà, no? Molt bé. Joan Valls fa una reflexió com a empresari, no? Diu, estem massa temps comentant, discutint i decidint per arribar tard a actuar. Hem de ser àgils, actuant per no demorar temps i evitar empitjorar la situació. Doncs molt d'acord amb en Joan Valls. Molt bé. El Pere Sierra diu, a xarxes està havent força recel per les notícies sobre propostes com les d'aquesta setmana que s'apugen els sous dels parlamentaris, funcionaris i l'incrementar la contractació pública, fent encara més gran la factura que cal pagar amb impostos. No caldria racionalitzar més la despesa pública i fer-la més eficient per aprofitar millor els recursos que li proporcionen via impostos?
parlo de planificació real de necessitats, però tenint en compte que no sembla que millorin la seva productivitat i a mesura que augmentin les seves inversions o no les que fan bé. Bé, molt d'acord amb el que diu en Pere. Aviam, aquí volia simplement recordar que les dades que tenim a Catalunya sobre nombre de servidors públics o funcionaris per habitant són dades baixes, són dades molt baixes. Aleshores, ara, amb tot el que comenta de la bona gestió pública, doncs hi ha molt a millorar. Evidentment, hi ha ajuntaments que ho fan millor, ajuntaments que ho fan pitjor, també tenim comunitats autònomes que ho fan millor i que ho fan pitjor, diputacions que ho fan millor o pitjor, però jo diria que en tots els casos hi ha moltes oportunitats de millora. Tenim molt a millorar. I això ens ho recorda, ho deia abans, el Banc Mundial. Quan analitza en el seu informe el Doing Business, tenim molt a millorar en temes de burocràcia. La següent és pel Ferran Guiu. Diu, pels professionals liberals, el tema del teletreball, no? Que això pot ocasionar, en el seu cas, la pèrdua de contacte amb el client, perquè quasi bé se'ns està obligant a fer el teletreball. Això, diu, en el futur es pot consolidar aquest sistema del teletreball, amb la qual la conseqüència negativa amb aquest tipus de professionals? Jo diria que tot apunta que el teletreball està augmentant molt. Encara que el virus se'n vagi, jo diria que hi ha molts temes que es faran amb teletreball. Hi ha empreses que em diuen que temes que abans feien viatges i tal, que han arribat a la conclusió que aquells viatges no fan falta. Aleshores, jo diria que anem cap a un món on hi haurà més teletreball, molt més teletreball, però que en cada cas s'ha de veure si realment no hi ha aquests inconvenients que s'han dit, que és totalment d'acord. Per tant, s'ha de veure cas per cas. Al fil d'això, la Dolors Juste diu el teletreball ha arribat per quedar-se. Com afectarà l'estructura de les oficines de les grans ciutats? Jo crec que a moltes ciutats baixarà el preu de les oficines. Això farà tendir a la baixa el preu de les oficines. Jo conec empreses que ja han decidit que no necessiten oficina, o que en lloc de 300 metres quadrats en tenen oficina en 25. Per tant, jo crec que això serà un factor que pot fer que els preus d'oficines vagin a la baixa, però ja depèn de la ciutat de si pot atreure més empreses, diguem-ne. Josep Lluís Saràbia, és sostenible el sistema de pensions? Les modificacions que es plantegen són realistes? Bé, les pensions, aquest és un tema mala peça al teler. Per sort, cada vegada vivim més anys. El sistema de pensions es va dissenyar en un moment que les persones vivien 66-67 anys, de manera que es jubilaven als 65, estaven 1 o 2 anys cobrant la pensió i avui en dia, afortunadament, tots vivim molts més anys i aleshores la despesa sanitària ha augmentat gràcies als tractaments i tot, i aleshores el sistema de pensions necessita replantejaments molt importants perquè segur que el sistema de pensions és viable i seguirà endavant, però requereix canvis importantíssims. Bé, sembla que no hi ha més pregunta. Jo sí que et volia fer alguna, que era, com a pimes, tenim un teixit, com a país, tenim un teixit del 98% de pimes. Com podem accedir o com podem millorar en tema d'innovació? Perquè el tamany ens condiciona moltíssim i al fil del que ha explicat el Xavier Ticó, com a PIME, com podem accedir a aquests projectes o a aquests diners que ens vindran de la recuperació econòmica d'Europa? Doncs això que comentes és molt important. És veritat que la innovació, moltes vegades s'ha parlat d'un triangle, que és la interrelació que hi ha entre innovació, dimensió i internacionalització. Va tot molt lligat. Per tant, una empresa més gran pot fer més innovació, pot fer més internacionalització. Si fas més innovació, agafaràs tamany i t'internacionalitzaràs. És un triangle, un cercle virtuós, diguem-ne. Clar, aleshores les pimes aquest triangle no el tenen tan clar. I aleshores aquí el tema seria que les pimes tenen que cooperar. Tenen que cooperar amb altres pimes i tenen que aprofitar les organitzacions, la cambra, per exemple, o totes aquelles organitzacions empresarials, tot allò que pot fer que allò de la unió fa la força. És el mateix que feu les cambres des de fa molts anys, quan organitzeu aquestes missions que estan també a altres països per ajudar a les empreses a exportar. Clar, la gran empresa ja s'ho fa pel seu compte. Ara, la petita empresa, jo recordo haver vist viatges que heu fet a països importants, que això ha permès que després aquestes petites empreses després exportin en aquests països.
Per tant, el tema és cooperar i aprofitar les sinergies que donen les organitzacions com són les cambres. Molt bé. Està clar que tots junts, tu parlaves del territori, que estem molt alineats, organitzacions, institucions, però també ens falten les empreses que estiguem tots alineats amb projectes i cooperació i anar tots junts amb projectes. I pel tema de la innovació possiblement més disruptiva, pimes de diferents sectors, o sigui, àmbit tecnològic, el sector agro, aquí tenim un potencial molt important i això és el que hem d'anar treballant. Bé, no hi ha cap més pregunta. Moltes gràcies, Oriol, i també als assistents, que esperem que hagin tret profit de l'exposició, com sempre, excel·lent, i les respostes a les preguntes. Molt bon dia a tots. Moltes gràcies a la cambra i a tots.